Benvinguts a aquest auditori de l'Epicentre, on celebrem el primer debat electoral en obert dels darrers anys a la ciutat de Tremp. En primer lloc, volíem agrair al públic la seva assistència, que ha tingut la deferència d'acostar-se fins aquí, i com no podia ser d'una altra manera, agrair als candidats la seva presència i la seva predisposició en tot moment que han mostrat per assistir al debat. Creiem que és una experiència molt positiva i per això ho organitzem. Creiem que és una senyal de maduresa i salut democràtica el poder organitzar aquest debat on contraposarem idees de forma respectuosa, i és per això que volem fer una crida al respecte, que no dubtem que hi serà, però que no està de més assenyalar, tant entre candidats com entre el públic amb els candidats. A continuació procedim a la presentació dels candidats. Per Compromís per Tremp el senyor Víctor Orrit, per Convergència i Unió el senyor Joan Ubach, per Esquerra Republicana de Catalunya la senyora Maria Pilar Cases i per el Partit Popular la senyora Ana Maria Cava. Per contextualitzar una mica i situar-nos, les darreres eleccions de la ciutat de Tremp van ser el 2011, va haver-hi una participació al voltant del 61%, el PSC va obtindre 6 regidors, Convergència i Unió 5, Esquerra Republicana de Catalunya 1 i Atreveix de reagrupament 1. El Partit Popular va obtenir el 5,28% dels vots, però no va aconseguir representació en l'Ajuntament. Explicaré el format d'una forma ràpida perquè tots ens situem una miqueta i donarem pas al que és el debat. En el primer torn de paraula tindrà cada candidat 3 minuts per explicar una mica el seu programa i seguidament començarà el que és el cos d'aquest debat electoral. Són dos grans blocs, el primer la promoció econòmica i l'ocupació i el segon parlarem de serveis i taxes municipals. En cada bloc els candidats tindran 2 minuts per exposar el seu programa i després obrirem un torn de debat lliure de 5 minuts. Això seran els dos grans blocs primers. A continuació passarem al tercer bloc en el que plantejarem una sèrie de qüestions ràpides que intentarem que responguin de forma concisa, amb un sí o un no o amb el mínim de paraules possibles, perquè tots puguem conèixer el posicionament concret de cada força política en aquella qüestió. Seguidament, com per desgràcia és un tema que marca l'agenda política d'avui dia, parlarem que els demanarem 3 compromisos per lluitar contra la corrupció i impost de la transparència a cada candidat, i finalment ja tancarem amb 1 minut per candidat en el que faran les seves conclusions pertinents i demanaran el vot per a la seva formació. Al final, si ens queda temps, intentarem obrir un torn de preguntes tant per al públic com per a la gent que vulgui enviar les seves preguntes via Twitter amb coixinet debat Tremp, amb aquest hashtag. Podeu enviar les vostres preguntes via Twitter, que seran llegides i contestades pels candidats. Bé, si està tot més o menys clar, podem començar doncs a escoltar les propostes de cada candidat. En aquest primer torn l'ordre serà primer senyor Rit, senyor Ubach, senyora Cases i senyora Cava. Té 3 minuts per explicar el seu primer torn de paraula. Senyor Rit, endavant. Molt bé, bona tarda a totes i a tots. Un plaer estar en aquesta sala tan plena que espero que plena d'il·lusions compartides, perquè d'aquí pocs dies Tremp decideix el seu futur i aquest ha de ser un futur també compartit. Toca obrir el debat i una mica he de fer, jo crec, el resum de la nostra feina i una mica la projecció del futur. Nosaltres ens tornem a presentar amb il·lusió renovada, amb cares noves, amb experiència i sobretot amb una voluntat expressada fins a l'infinit, amb el compromís amb la nostra ciutat, amb el compromís amb el nostre municipi, però especialment amb el compromís amb tots vosaltres, els homes i les dones que conformen Tremp i el seu municipi. Aquests darrers anys no han estat gens fàcils, no han estat fàcils a nivell particular per ningú. La crisi és gravíssima, colpeja a tots els sectors, també a la vida municipal. Aquests 4 anys han sigut de reducció, de contracció, de pèrdua d'alguns serveis que no són estrictament municipals, però que la gent, com a primer interlocutor, demana que compleixi l'Ajuntament. Han sigut anys duríssims en els quals, a base de rigor, a base d'ajustar les coses, a base de fer un ordre de prioritats, entenem el servei de les persones, hem donat resposta a les necessitats dels nostres ciutadans i ciutadanes. La sanitat, l'educació, la cultura, el manteniment dels serveis, la promoció econòmica han estat les nostres línies d'actuació i volem que continuïn estant al capdavant de les nostres prioritats. Som un equip de persones propera, som un equip de persones que ha estat al servei vostre i que ens hem pogut trobar contínuament al carrer, a l'Ajuntament, a les institucions, i aquesta és la nostra voluntat de continuïtat. Per tant, la nostra proposta és continuar tot allò de bo que s'ha fet, que és molt, en la promoció, en la divulgació, i continuar en aquesta línia per arribar a assolir les màximes fites de satisfacció personal i col·lectiva, de satisfacció territorial, i obtindre un municipi que, com sabeu, és enorme, és el més gran de Catalunya i que té gravíssims problemes d'infraestructures
poder obtindre d'una vegada i per totes el reconeixement de la seva singularitat per part del govern de la Generalitat. Un govern de la Generalitat que, vull dir, que amb aquests 4 anys de dificultats genèriques a tot arreu ha estat allunyat dels municipis en general i dels municipis de muntanya en particular. No hem tingut pla d'obres i serveis, no hem tingut pla d'accessos als nuclis, no ens han retallat fins al zero les ajudes a les escoles de música i altres serveis socials. Tot això ha influenciat la nostra política, però hem aguantat aquest cop i l'hem fet de la manera que avui modernament es diu, un municipi resilient. Hem entomat el cop, hem contingut la despesa innecessària i hem continuat avançant. Aquesta és la nostra línia de futur, aquesta ha sigut la nostra línia de passat i esperem que sigui compartida per la majoria dels ciutadans. Perfecte, moltes gràcies. Mateix temps, 3 minuts, senyor Ubach. Molt bé, bona tarda a tothom. També benvinguts a aquest auditori de l'Epicentre. Realment fa goig veure, és una tarda amb bona visió del tan ple com està. Bé, nosaltres, la nostra posició no és la mateixa que s'acaba d'exposar, seria una posició des del govern, nosaltres és una posició des de l'oposició, realment és molt diferent el nostre postulament davant del programa electoral que presentem. Nosaltres portem 14 propostes amb un programa molt petit per intentar millorar la gestió actual de l'Ajuntament, que pensem que és molt millorable. Durant el debat, si no hi ha res de nou, sortirà alguna proposta d'aquestes i se n'anirà parlant i aniran sortint mica en mica cada una d'elles. Però dins de totes aquestes propostes que aniran sortint del nostre programa hi ha un denominador comú amb totes elles. Nosaltres trobem a faltar a la gestió actual de l'Ajuntament, trobem a faltar a l'Ajuntament actual una quota de participació ciutadana i de planificació. Participació ciutadana perquè pensem que s'ha d'escoltar la gent, pensem que s'ha d'anar pels barris, sobretot també pels nuclis que tenim al voltant de Tremp, que com s'ha dit són 28, és molt important la quantitat de nuclis que tenim. Això són 28 necessitats que hi ha i per saber la problemàtica que té cada una d'aquests nuclis s'hi ha de parlar. S'ha de fer participació ciutadana, s'ha de fer, pensem fer una oficina oberta a la ciutadania perquè allí es pugui manifestar qualsevol tipus d'inquietud, qualsevol tipus de preocupació i qualsevol tipus de millora que moltes vegades potser des de govern un no se n'adona. Les coses, si se saben, es poden fer o no es poden fer, però si no se saben difícilment es fan, tot i que es pugui dir que el no saber alguna cosa no eximeix de fer-ho, però realment a la pràctica, si no saps una necessitat, si no saps una mancança, difícilment la solucionaràs. Doncs aquesta participació pensem que és important, no inventem res. Temps enrere ja hi havia òrgans de participació a la nostra ciutat, hi havia un Consell de Jovent que s'havia reunit diferents vegades, hi havia una comissió tècnica dins de la regidoria d'esports, el que fins ara era Patronat Municipal d'Esports, on hi estaven tots els clubs representats i tots els centres escolars representats. Allí cadascú expressava la seva voluntat, les seves inquietuds, s'organitzava la festa de l'esport, per exemple, escoltant a totes les entitats i no com ara, que no se n'escolta cap. Em sembla que era un òrgan de participació important. També es va estar molt a punt de crear el Patronat Municipal de Cultura. Eren òrgans de participació que hi havien estat i avui en dia ja no hi són. No és que s'hagin de crear nous, és que ja hi eren, però s'han suprimit tots, no sabem per què. Pensem que no és bo suprimir aquests òrgans que porten l'opinió i la veu de la gent. I parlant de planificació, doncs també pensem que no ha existit, a l'actual gestió de l'Ajuntament no ha existit cap tipus de planificació. Hi ha un exemple molt clar, i a més molt recent, que parla del centre històric. El centre històric, si vol fer algun tipus d'actuació, tots sabem quina és, però no s'ha tingut en compte l'opinió dels veïns ni fins i tot d'una associació que s'ha creat, que legalment està constituïda, i tampoc se li ha comunicat. I fins i tot ni el regidor se'ns ha comunicat. Estàvem en una comissió informativa un dia i al sortir d'aquesta comissió informativa un veí ens va informar que es volia fer això. Doncs pensem que participació i planificació han de ser dos eixos molt importants de la gestió nova que ha de tenir l'Ajuntament. Gràcies. Senyora Casas, mateix temps, 3 minuts. Bona tarda a tothom. Esquerra Republicana basa el seu programa electoral i el que seran els propers 4 anys en 4 grans eixos. Un, la participació ciutadana. Nosaltres vam enviar uns fulletons al mes d'abril a totes les cases del municipi perquè ens fessin arribar propostes de la gent i ho hem fet en un procés de participació ciutadana i amb tot això que hem recollit hem fet el nostre programa electoral perquè és una mica el que vol la gent i les prioritats que té la gent. Per continuar en aquesta línia, nosaltres d'aquests 4 anys també volem recuperar el Consell d'Infants, el Consell de Joves i el Consell de Gent Gran i també volem crear més associacions de veïns. Proposem també recuperar, tal com diu el senyor Ubach,
el format del Patronat Municipal d'Esports, amb representants de tots els grups polítics i amb representants dels clubs esportius, igualment amb el Patronat de Cultura. Perquè nosaltres creiem que és l'única manera d'arribar a tothom i que tothom pugui dir la seva. I volem promoure l'administració electrònica en tots els camps, una eina més per fer consultes ciutadanes abans de prendre decisions determinades. Perquè nosaltres no volem un ajuntament que mani, sinó un que demani a les persones quines són les seves prioritats i les seves necessitats. Un altre gran eix és, evidentment, la promoció econòmica, que en parlarem després a l'altre bloc, per tant ja ho explicarem després. Un altre gran eix és que Tremp actuï de capital de la comarca. És fonamental que l'Ajuntament de Tremp i el Consell Comarcal vagin a una, perquè és l'única manera que tenim d'avançar. I Tremp no pot estar al marge del que fa el Consell, ni el Consell pot prescindir del soci més potent que és l'Ajuntament de Tremp, només pel fet que no som del mateix partit polític. Aquesta manera de fer política és antiquada i s'ha de superar. I com deia la meva padrina, ens hem d'ajudar com els gitanos a fira, perquè si no, no aconseguirem res. I nosaltres ho farem. I no només amb el Consell Comarcal, sinó també amb tots els ajuntaments de la comarca, siguin del partit polític que siguin, perquè hem de fer sentir la veu del Pirineu per demanar grans infraestructures, com el túnel de Comiols o el túnel de la Bonaigua. Tremp ha de ser i ha de fer de capital de la comarca del Pallars Jussà i de la capital del Pirineu que volem que sigui. I l'altre gran eix és que nosaltres volem la independència de Catalunya. I no ens agrada que l'Ajuntament de Tremp sigui un espectador del procés. Nosaltres volem ser una part activa del procés. A Esquerra creiem en la República Catalana i estem convençuts que la nostra societat viurà millor quan siguem independents. I des de l'Ajuntament volem ajudar en la mesura que ens pertoca, en la mesura com a capital de comarca del Pallars Jussà. Molt bé, moltes gràcies. Senyora Cava, mateix temps, 3 minuts, endavant. Buenas tardes, buena tarde. Yo no he estado ni en la oposición ni he estado en el ayuntamiento, con lo cual yo no puedo hablar de los 4 años ni en la oposición. Yo he hecho, como no he estado en la oposición ni en el ayuntamiento, he hecho unas propuestas concretas. Unas propuestas que, según dicen ellos, son las propuestas que llevan ellos dicen que son las que el ciudadano les ha comunicado. Pues yo digo lo mismo. A mí, yo he ido hablando con la gente y son las 14 propuestas que llevo. Nuestro programa además es muy ambicioso, pero también es muy realizable porque es muy sencillo. Son propuestas que se pueden hacer. Yo no hablo de una capital de comarca ni de comercio, sino todo en general, para que todos podamos tener cubiertas las necesidades de un buen gobierno. Contemplamos la parte social, empleo, sanidad y salud, impuestos y finanzas, infraestructura, cultura y deporte. Las propuestas son las siguientes: un plan de rehabilitación de viviendas a mayores y dependientes, apertura del centro de día los fines de semana y festivos, finanzas y gestión y control de gastos, contrataciones y auditorías, revisión a la baja de impuestos, IBI, circulación, plusvalía, licencia de obras, basura y agua, todo. Promoción de empleo y permanencia de la Academia General Básica de Suboficiales, fundamental. Prevención en sanidad y salud pública. Asistencia social y asesoramiento a la mujer embarazada y familias con problemas económicos, a la orden del día, que hay muchos. Contemplar la iluminación del pueblo dentro del plan barrio. Luego iremos extendiendo. Recuperación de la radio Tremp, Voz de la Conca, en información, con la cuarta parte que tenemos de gente mayor, es fundamental. Creación de una banda musical municipal de Tremp partiendo de la Escuela de Música, proyección de la Escuela de Música. Adaptación de la piscina municipal en piscina cubierta climatizada. Luego, el nombramiento democrático de la Junta de Propietarios de la Asociación de Cazadores. Este es un problema que me han traído de la Sociedad de Cazadores, que me he comprometido, si llego al ayuntamiento, a ayudarles. Eliminación del coste de la licencia de aperturas de locales comerciales. Hay que ayudar a las pymes. E quitar los impuestos de las terrazas y bares. Ubicación de las zonas caninas, claro, porque si ponemos multas de 200 euros, si se sueltan, si cagan, si no recogen, etcétera, por lo menos que tengan un sitio de adaptación.
Desde el Partido Popular no vamos a escatimar trabajo e ilusión en desempeñar nuestra labor. Hay que ir acabando, por favor, señora Cava. Vamos a hacer un ajuste económico para nuestros jóvenes, una integración de juventud y apoyo que siempre hemos mostrado a nuestros mayores, por supuesto, también a las familias. Muchas gracias. Pues a continuació, com hem explicat, passarem al primer dels dos grans blocs, és promoció econòmica i ocupació. Els candidats tindran en primer lloc 2 minuts per exposar les seves mesures concretes en aquest tema més concret i a continuació obrirem un debat de 5 minuts, un debat lliure. L'ordre ara començarà el senyor Ubach, seguirà la senyora Cases, la senyora Cava i acabarà el senyor Riz. Així que, senyor Ubach, té vostè la paraula, 2 minuts. Molt bé, dins de promoció econòmica i ocupació, doncs realment l'Ajuntament de Tremp aquesta darrera legislatura ha sigut pobre. Hi ha el projecte dins del treball a les 7 comarques, que hi ha una sèrie d'accions que estan subvencionades pel Servei d'Ocupació de Catalunya, pel SOC, i és on hi ha l'acció d'autobús, que està funcionant força bé, que està funcionant molt bé fins i tot a nivell comarcal, no solament a nivell municipal. És una activitat de promoció econòmica que ha anat bé i que s'ha implantat molt bé i fins i tot s'està mantenint per properes anyades. Però res més de promoció econòmica. El polígon està igual com fa 4 anys, indústria, taller que es tanca, no es torna a obrir, no hi ha ningú que agafi l'emprenedoria per tirar-lo endavant, i penso que hem de facilitar la implantació de projectes nous. Hem de fer algun tipus de bonificació, cosa que avui en dia estem gravant més aviat que bonificant el que vol obrir un negoci. El que vol obrir un negoci tots són problemes perquè el tiren endavant, en lloc d'intentar buscar algun tipus de bonificació, com deia, que li doni facilitats per tirar endavant aquestes emprenedories. Nosaltres, des de promoció econòmica, tenim la intenció de comptar amb un regidor que estigui estrictament dedicat a aquesta àrea de promoció econòmica, perquè pensem que té moltíssima importància de tenir-lo el regidor amb aquesta promoció, perquè al darrere d'aquesta activitat hi vindrà el que ha de ser la futura ocupació. Si no creem espais, si no creem empreses, ni que siguin emprenedories petites, difícilment hi haurà ocupació. I també ja directament parlant de l'ocupació, doncs s'està gestionant actualment tant al Consell Comarcal com als diferents ajuntaments el que se'n diu plans d'ocupació a 6 mesos normalment, que també estan subvencionats pel Servei d'Ocupació de Catalunya, que també estan subvencionats pel SOC, i aquí sí que han de continuar gestionant amb el Servei d'Ocupació de Catalunya aquests plans d'ocupació, que ara esteu veient diferents obres al nostre municipi, i hi ha una sèrie de gent que han estat llogats per fer aquestes feines. Això se'n diu uns plans d'ocupació per fer unes feines concretes que d'una durada de 6 mesos. Això va sortint a mesura que hi ha pressupost a la Generalitat, i aquí sí que s'ha de vetllar per continuar mantenint-los i poder contractar-los al municipi i a la comarca. Molt bé, moltes gràcies. Senyora Carles, 2 minuts. Crear llocs de treball a Tremp i a la comarca jo crec que és una preocupació que tenim tots 4. En som conscients de que noves empreses aquí no es vindran a instal·lar mentre no tinguem el túnel de Comiols. Parem el temps. Sisplau, els mòbils, ho hem demanat al principi, reiterem, apagueu amb silenci per no interrompre els ponents. Dèiem que som conscients que noves empreses no vindran a instal·lar-se a Tremp mentre no tinguem el túnel de Comiols i el túnel de la Bonaigua que connectin Barcelona amb França passant pel Pallars. Nosaltres apostem per empreses on no calgui el presencialisme a la feina, o aquelles que tenen com a model el semipresencialisme. Què vol dir això? Per exemple, que poden treballar 3 dies a casa i 2 dies anar a la seva seu que tenen a Barcelona. Per tant, les famílies es poden instal·lar a Tremp perquè la major part de la setmana la passen a Tremp i treballen des de casa utilitzant les noves tecnologies. Per trobar-les, com ho farem? Doncs, per exemple, utilitzarem el JUSactiu. JUSactiu és una societat formada per empreses del Pallars i per alguns ajuntaments amb un consell assessor que té molts contactes. I si no, com ho farem? Doncs buscarem empreses que vulguin fer i negociarem i buscarem i negociarem. I per suposat volem mantenir el que ja tenim, tant les empreses privades com els comerços, com les empreses de l'administració, com la GBS, però necessitem un pla B. Els hem fet homenatges a les hidroelèctriques pel centenari i per la instal·lació al Pallars, perfecte, però volem un retorn d'aquesta aprofitació que fan de la nostra comarca. I nosaltres liderarem una proposta perquè al Pallars hi hagi un pla d'inversions, com per exemple el mateix que hi ha als pobles del voltant de la petroquímica de Tarragona. I hem de potenciar el turisme.
I per potenciar-lo ens hem de creure els trempolins i els pallaresos que tenim les millors muntanyes i les millors parets d'escalada i que tenim el millor casc antic amb les torres, amb els túnels i que tenim el millor llac i que tenim un entorn ple d'encants. Per tant, nosaltres buscarem empreses amb model de teletreball, farem un pla global amb el Consell Comarcal pel tema del turisme i mantindrem i patrocinarem i promocionarem les empreses i els comerços ja existents. Moltes gràcies, senyora Casas. Senyora Cava, mateix temps, 2 minuts, endavant. A ver, aquí no, en la parte económica yo creo que ayudando, no olvidemos que los autónomos es la parte fundamental, los protagonistas de la recuperación. El PP siempre ha estado al lado de las medidas claves de emprendedores. El plan de pago a proveedores, que se pagaron aquí 377.390 euros, y la segunda oportunidad para dar ayuda también a los actuales autónomos. Por aquí nos llega, apoyando a los autónomos, nos llega la creación de empleo. Para ello desarrollaremos políticas, las siguientes políticas: de información y apoyo a las asociaciones cooperativas y agrícolas y ganaderas de la zona. Apoyo a aquellas personas que presenten proyectos empresariales. Apostamos por el desarrollo del turismo rural como desarrollo de factor de dinamización de la actividad económica. Apoyaremos la consolidación de empresas familiares rurales, promoviendo el valor de los productos locales, ecológicos y artesanales. Apoyo a la juventud rural. Garantizaremos a las personas su acceso a los servicios públicos en igualdad de condiciones. Seguiremos defendiendo la continuidad de la Academia General Básica de Suboficiales. Es el motor económico principal de nuestra comarca. La AGBS contribuye al desarrollo de empresas y del personal del sector servicios, hostelería, turismo, y proyecta la imagen a Tremp y al exterior. Pondremos en marcha programas de emprendimiento que promuevan el autoempleo y que generen nuevas oportunidades para la creación de puestos de trabajo. Crearemos un acuerdo con empresas que pretendan ubicarse en el municipio y aquellas que realicen obras de interés social u obras en instalaciones para el personal en situación de minusvalía, de forma que se contrate en la mayoría de los casos a trabajadores pertenecientes a colectivos especiales desprotegidos en materia de empleo. Este acuerdo llevaría consigo para la empresa una bonificación del 0,5 de la tasa de licencia de obra. Muchas gracias. Senyor Rey, és el seu torn. Sí, molt bé. Per parlar d'aquest tema, que es diu promoció econòmica i ocupació, potser que donem alguna dada de sortida. M'agradaria que coneguéssiu, perquè és probable que molta gent no ho sàpiga, que té un 15% de gent a l'atur. No se'l sent. Doncs no tinc cap micro. Se sent? Ara? Sí o no? Està bé, està bé. Sí. Molt bé, deia que per parlar d'aquest tema potser que ens fixem en alguna dada. Té un 15% de la seva població activa en situació d'atur, més de 400 persones. Les polítiques d'ocupació i de promoció de l'ocupació estrictament no són municipals. El que passa és que no defugim en cap cas la nostra responsabilitat i sobretot al veure les desenes de drames que passen per l'Ajuntament de famílies senceres que no tenen feina, ni pare ni fills, i que això els comporta una situació de risc i d'exclusió social evident. Per això hem promogut diferents polítiques a través del Servei d'Ocupació i d'altres per intentar ajudar a aquestes persones, ni que sigui de forma temporal. Però les restriccions pressupostàries i les restriccions legals que imposa el govern fan que no es puguin augmentar en demassia les contractacions. I a part, insisteixo, que són polítiques sovint que no corresponen als ajuntaments. Aquí he sentit tres grups que fan propostes de futur de tota índole. Bé, nosaltres no fem propostes de futur, en tot cas fem propostes de continuïtat perquè aquestes coses ja s'estan fent. Quan es parla de promocionar l'economia local i comarcal, bé, la realitat està al carrer. Hem aconseguit un programa que s'ha reconegut, admirat per alguns puestos i fins i tot copiat per altres comarques de promoció dels productes agraris, agroalimentaris, siguin de la vinya, siguin del formatge, siguin de l'embotit, etc. Això no ha sigut una labor només de ficar-los una etiqueta, sinó labor de formació, labor de divulgació, labor d'autoestima moltes vegades i sobretot de visualització cap a l'exterior.
Trem ha liderat un projecte que ha participat en fires a Girona, a Barcelona, a Mollerussa, a Lleida, etc. I no l'Ajuntament de Trem, no, els productors de la comarca. Els nostres vins, que fa uns quants anys, quan es començaven a plantar les vinyes del Torres, a mi se'm va tatxar de boig, quan no d'altres coses, i vam rebre diverses denúncies, sempre anònimes, per la plantació d'aquelles vinyes, avui resulta que són admirats a tot arreu. 6 bodegues a la comarca i 2 en projecte. Això és una realitat concreta de creació de llocs de treball al voltant d'aquella màxima que recull la nostra sardana, Trem mig ciutadana i mig pagesa. I com que som mig ciutadans també, continuarem apostant per la promoció d'un dels valors que la ciència ens ha donat. La naturalesa... Sí, doncs la geologia és una aposta claríssima. La inversió que es va fer en l'Institut de Geologia n'és un exemple clar i la promoció del futur geoparc un altre. I volia parlar de calendari dels regadius. Una promesa que s'ha d'anar concretant en el temps. Ara tindrà l'oportunitat de parlar de tot això perquè obrim el torn de debat, 5 minuts, algú que vulgui començar sobre promoció econòmica i ocupació. A veure... endavant. Sí, certament que ha explicat l'alcalde és de promoció econòmica amb plans d'ocupació amb el SOC. No depèn de l'Ajuntament, és així, però sí que està clar que la gestió que es pugui fer davant del SOC i davant de la Generalitat, en aquest cas, doncs sí que depèn de l'Ajuntament que te'n puguis aconseguir 10, 12, 15 o 25. Doncs quan hi ha aquesta sortida de projecte, d'oferta de plans d'ocupació, doncs no és el mateix en una comarca que en una altra. No és casual que una comarca agafi 25 plans d'ocupació i una altra sol n'agafi 10. Això va passat amb aquesta comarca. Això ha passat en aquest municipi i després tens la pregunta moltes vegades d'altres companys d'altres comarques, et preguntes com és que tu en tens 25 i a mi solament han adjudicat 10. Això sí que és una gestió que ha de fer l'Ajuntament, per aconseguir-ne 25 i no pas 10. Això sí que és una gestió que ha de fer el Consell Comarcal també de turno, segons on estiguen encaminats aquests plans de CUP. No és una dependència, però sí que és una gestió i aquesta gestió s'ha de vetllar i s'ha de fer fins al final i si pots aconseguir 25 no te conformis amb 15 ni amb 10. Això sí que és una gestió. Per al·lusions directes, senyor Ritz, si vol... Bé, no sé de quins números parla, barreja Consell Comarcal i Ajuntament, potser que comporta 2 barrets de vegades el senyor Bach, és normal que li passi. A veure, l'Ajuntament de Trem ha aconseguit el màxim nombre possible de plans d'ocupació directes. Altres són els que van vinculats amb el Consell Comarcal, que són ells els que en diuen el cupo que ens toquen. I tenim un límit, que és el pressupostari, no és tot gratis. És a dir, quan tu logres un bloc d'aquest estil, hi has de posar uns diners en forma de percentatge que varia. Per tant, nosaltres hem fet tots els plans possibles, altra cosa són els cupos que els Consells Comarcals obren. Però si podia... Sí. He dit que volia parlar una mica dels regadius i jo insisteixo en aquest tema que és fonamental per l'economia del municipi i de la comarca. Aquí hi havia una inversió programada de 8 milions d'euros fa 7 anys, quan hi havia el govern del tripartit, adjudicat i amb empresa concreta, i malauradament avui en dia encara només se n'hi porta invertits 4. La inversió total, que ens ha de transformar la fesomia agroalimentària de la nostra comarca, és de 80 milions d'euros. Amb aquest ritme, ni els nostres nets ho hauran acabat. Hem d'exigir com a municipi, i com a comarca, si es vol també, un calendari concret, perquè l'economia de la nostra comarca bàsicament passa pel sector primari. Senyora Casas, senyora Cava, si no volen... Jo voldria, senyor Rit, dir-li que sí que és veritat que s'ha fet de les 7 comarques i que està molt bé i que realment s'ha de continuar perquè el que està bé i s'ha de continuar, no deixeu perdre, però hem de promocionar més coses. Si tinc més temps per explicar-li, si parlem de turisme o parlem de biomassa, que tinc coses concretes. No, podem parlar del que vulgueu, però ho hem de fer i s'ha de treballar des de l'Ajuntament i hem de promocionar-ho. I després, el temps és el que és, senyor Rit, tampoc no podem inventar-lo. I després, a la senyora Cava jo li voldria dir que sí que és cert que la GBS és un motor important, però no és el motor més important i que qualsevol dia ens la tancaran, o no, però si més no necessitem un pla B pel que ens pugui passar i no ens podem quedar pensant en que hem d'aguantar la GBS i que jo en soc partidària d'aguantar-la, per suposat, pero no es el gran motor tampoco. Bueno, señora Cava, si vuelve a responder. Sí. Yo quería decir que mucho bla bla bla, pero que al final la academia es el motor económico del 60% de aquí de la zona. Y que lo que tenemos es lo que hay que aprovechar. No que si la proyección, que si podemos hacer, que si las subvenciones, que si no sé qué. No. Lo que hay que hacer es lo que tenemos que aprovecharlo. Y una de las cosas que faltan son iniciativas. Aquí vienen unas promociones en septiembre, unos aniversarios que vienen 1000 y pico personas y aquí es donde está la promoción económica, aquí. ¿Por qué? Pues verá, si usted va a las ferias, pues va a una feria de Sevilla, pero si usted
promociona cuando vienen esas 1000 y pico personas o X personas, que son muchísimas, y usted pone los productos en las casetas, porque aquí hay ferias, pero ferias entre los habitantes de aquí del pueblo, pero unas casetas, unas ferias con los productos de aquí. Está muy bien que dé el primer premio, el segundo, pero si la gente no lo consume y no se beneficia de ello, pues no hacemos nada. Con lo cual, promoción de productos, aprovechemos cuando vienen gente de fuera. ¿Cuándo viene gente de fuera? Pues con la academia, señora, con la academia que viene muchísima gente. ¿Cuándo se coge la capacidad de gente aquí en la Conca con la gente que nos trae la academia? Gracias, ¿De dónde son? De todo el pueblo, de toda Espanya. Gràcies. Senyor Ubach. No, jo sol per intentem ser breu, sisplau, perquè seré molt breu. Per al·lusions, doncs jo he posat dos exemples de plans d'ocupació que tenien tant l'Ajuntament com el Consell Comarcal. Jo no he intentat parlar del Consell Comarcal perquè avui, si algú va veure el debat d'ahir, t'ho vaig comentar, no toca. Avui parlem de l'Ajuntament, no del Consell Comarcal. I bé, sí, per favor, que estic parlant jo, jo no l'he interromput a vostè. No, respetem torn de paraula, senyor Ubach. No, jo porto dos barrets, però jo assisteixo als dos barrets que porto. No com d'altres, no ho pot dir tothom, que també porten dos barrets i amb un d'ells no hi assisteixen. Senyor Rip. Tinc un cap moderat i dos barrets no em caben. De debats de Consells Comarcals no n'he vist mai cap enlloc, i algun dia potser que se n'haurà de parlar. L'Ajuntament tampoc hi havia cap fins ara. Perdoni, cada any a TV3, a Catalunya Ràdio, perquè quan l'han demanat s'ha fet. Doncs el mateix que ho han demanat. El primer dia que ho han demanat. També el farem. Molt bé. No, jo volia anar en positiu. Sí, totalment. Nosaltres el que diem ben clar i hem estat fent és, a banda dels valors i les virtuts que té l'acadèmia, que són molts, i que hem estat al capdavant defensant-ho, sense amagar-nos de res, i dient-ho clar sempre. I aquí nosaltres hem proposat un pla que sigui per augmentar l'ocupació escolar d'aquest centre durant tot l'any, no només 4 o 5 mesos, sinó que torni a tindre cursos reglats. Deixo aquest bloc i vull parlar de la geologia. La geologia ens atança a la universitat, la geologia ens atança al món de la ciència. Ciutats molt més grosses que les nostres estan invertint molts diners per poder connectar en el món de la ciència, en el món del coneixement. Nosaltres tenim la sort de tindre una comarca molt arrugada, molt complicada, però això fa que tingui un interès científic de primer nivell. L'aposta que han fet, i agraeixo, i ho dic públicament, que hagi sigut per unanimitat al fer la inversió en aquell edifici, ha de ser una de les nostres projeccions de futur. No portarà centenars de milers de persones, però sí que ha d'ajudar, si som eficients, a mantenir una economia sostinguda i de qualitat de cara al futur. Gràcies, senyor Rip. Passem al següent bloc, on serveis i taxes municipals. Ja s'han tocat diverses idees, mateix format. Teniu 2 minuts per exposar les seves propostes en aquest tema, que recordem que és serveis i taxes municipals, i en acabat obrirem un torn de debat de 5 minuts. Vull demanar, sisplau, respecte als assistents, tant per bé com per malament, ni xiulets ni aplaudiments. Intentem respectar cada torn de paraula, i més perquè el temps és molt limitat i si hem d'anar fent aturades constants, el debat és molt interromput. L'ordre ara serà primer per la senyora Cases, després la senyora Cava, el senyor Orrit i acabarà el senyora Cases. 2 minuts, endavant. Els veïns de Tremp paguem 1 milió més d'euros actualment que fa 8 anys en concepte d'IBIs i d'altres impostos. Nosaltres el que proposem ara, i ho hem anat dient repetidament en alguns plens aquests últims anys, és que volem crear unes comissions on hi siguin representats tots els partits polítics que hi ha a l'Ajuntament. Doncs per no fer-ho només l'equip de govern com ho ha fet fins ara, sinó tots, per mirar i estudiar si es pot reduir una mica més l'IBI. Com també volem revisar el tema de l'empresa d'aigua, perquè no hem vist les millores que teòricament tenien que estar previstes i s'havien d'haver fet durant aquests últims anys. En qualsevol cas, nosaltres volem que els ciutadans vegin per què serveixen els nostres impostos. Els hi volem ensenyar i els hi volem explicar on van a parar. I ara hem d'explicar que hi ha una part d'impostos que són per arreglar els camins del municipi i que n'hi ha que són per arreglar instal·lacions i tindre les instal·lacions de Tremp correctes i n'hi ha que són per arreglar una plaça de Tremp o d'algun poble. I en el tema de serveis, doncs creiem que s'han d'ampliar serveis com el d'obrir les biblioteques els dissabtes i els diumenges al matí, que és una demanda dels universitaris i per tant és una demanda que s'ha d'estudiar perquè els universitaris puguin pujar cada cap de setmana a Tremp.
Lluitarem per consolidar l'escola de música, l'escola oficial d'idiomes, l'escola d'adults i l'escola de música, perquè no permetrem ni un pas enrere, perquè és un tema que ha costat molt d'arribar, i suposo que això l'equip de govern fins ara ho sap, i no podem permetre ni un pas enrere, no podem permetre que ens prenguin això que ens ha costat tant i ho volem consolidar. I vetllarem pel tema sanitari i ser, tal com s'és ara, en el Consell d'Administració de l'empresa que gestiona l'Hospital Comarcal. És imprescindible que hi hagi més freqüència de trens, que s'adaptin a les necessitats dels que van al metge, dels estudiants, que puguin connectar amb els avis i l'abans, tant per anar a Lleida i connectar per anar on sigui, com per anar tornant-s'hi. I com que som un partit proactiu, doncs hem de buscar subvencions i hem d'exigir que se'ns pagui tot allò que se'ns deu, d'acord? Perquè hem de fer obres, hem d'acabar l'escola de música, hem de ficar gespa al camp del Pedrassat. Moltes gràcies a tots, senyora Casas. Més endavant tindrem l'oportunitat de parlar d'aquests temes. Senyora Cabas, el seu torn, 2 minuts. Endavant. A ver, es prioritario para el PP la atención a los mayores y dependientes con dificultad de movilidad y recursos económicos limitados, creando un plan de ayuda con carácter anual. La apertura del centro de día consideramos vital que permanezca abierto los fines de semana y festivos. Estamos pensando también en los cuidadores y familiares. Queremos que Tremp sea una ciudad saludable, con inspecciones de instalaciones temporales, inspecciones de viviendas, locales, terrenos y parques que puedan encontrarse en condiciones de insalubridad. Calidad de las fuentes públicas. Fomentar en la escuela la salud infantil. Establecer las tasas municipales conforme a los márgenes que regula la Ley de Hacienda locales de Real Decreto 2/2004 del 5 de marzo. Consideramos que puede ajustarse a la baja en todos ellos: IBI, circulación, plusvalía, licencia de obras, basuras y agua. Contemplar la iluminación del pueblo instalando equipos de LED. Luz blanca, más económica por las actuales amarillas y de mayor consumo, iluminando también los elementos arquitectónicos del pueblo. Recuperar la radio Tremp, voz de la Conca. Designar 4 zonas caninas, ya lo hemos hablado antes en los puntos. Crear la banda musical municipal partiendo de la actual de la Escuela de Música. Y adaptación, la piscina municipal a la piscina cubierta climatizada. Estos serían en el tema servicios. En las tasas municipales está claro que hay que bajar los impuestos. Nosotros, ya he hablado anteriormente y voy a exponer más o menos lo que queremos hacer de la bajada. De circulación el 20%. Con respecto al IBI se bajarán hasta los márgenes concedidos, el 0,4. El mínimo es el 0,4 y el máximo el 1,3. Bajaremos el mínimo. Plusvalía, etcétera, todos, un tanto por ciento cada uno. Vale, senyor Ric, 2 minuts. Bé, aquest és el tema, en fi, més complicat de tots, és allò de voler quadrar el cercle, no? És voler fer truita sense trencar els ous. És a dir, per un costat demanen molts serveis i moltes coses i per l'altre que es baixin els impostos. Això és complicat. Anem a parlar de l'IBI una mica. Mireu, sí, l'IBI ha pujat, però l'IBI el va augmentar en aquest municipi una coalició electoral que va governar fa uns anys, que es deia Convergència i Unió i Esquerra Republicana. Van ficar el sostre que hi havia. És cert que després les coses han canviat i cert que el valor catastral que en aquell moment es va fixar ha anat a la baixa. També és cert que hi va haver uns períodes de congelació i que aquests darrers anys han baixat l'IBI real un 11%. La plusvàlua un 40%. I això té una repercussió directa en la declaració de l'IRPF. Hem de continuar amb aquesta línia. Però això és difícil, perquè si volem mantenir l'escola de música, volem mantenir el nivell assistencial a nivell sanitari, etc., tot això s'ha de pagar. Us he dit abans que la Generalitat s'ha escapat d'estudi a nivell dels municipis de muntanya i rurals. Sabeu quin deute arrosseguem només amb la Generalitat d'aquest municipi? Més de 2 milions d'euros. Les entrades a l'Ajuntament, que no són només taxes i impostos, aquest és un bloc, l'altre són les ajudes de l'Estat, que podrem dir que són insuficients, però arriben puntualment, i l'altre, les aportacions de la Generalitat. Des de l'any 2012, l'aportació al fons municipal no ha arribat, no aquí, a cap municipi d'aquesta zona. A banda, ens deuen diners de la construcció de la vida, etc. I això, nosaltres trinco ho hem d'anar pagant als bancs. Escolteu, paguem els nostres proveïdors a 30 dies des de fa més de 2 anys. Han baixat el deute que acumulàvem amb un 50%.
I si descontem el tema de la hipoteca que tenim per pagar l'edifici d'allà baix, estem en uns nivells d'un 36-37% de ràtio d'endeutament. Envejable i envejat per molts municipis del nostre tamany. Els serveis que volem, de primera qualitat. Sabeu quan ens costa l'ensenyament en aquest poble? El municipi. No conto les nòmines perquè afortunadament no depenen de nosaltres. Passa dels 300.000 euros anuals. L'escola de música, jo us ho he dit abans, us ho torno a dir ara, l'aguantem entre els pares i l'Ajuntament. La Generalitat s'ha escapat d'estudi, en aquest cas d'estudi de música. Les llars d'infants, l'escola d'adults, a tot arreu hem d'acudir nosaltres. 300.000 euros a l'any, si ens els paguen o absorbeixen aquests serveis, probablement podrem baixar l'IBI amb una quantitat considerable. Moltes gràcies, senyor Ubach. 2 minuts. Sí, certament, això de parlar l'últim, quan hi ha un tema tan unificat, doncs porta que ens reiterarem, que ens repetirem. Però sí que d'entrada volia dir una cosa. És cert que el 2006 l'equip de govern que hi havia en aquells moments a l'Ajuntament, una coalició entre Convergència i Esquerra Republicana, se l'invita, per dir-ho d'alguna manera, a pujar els valors cadastrals. És així. Per què? Perquè portàvem 17 anys que no es miraven. Els alcaldes anteriors no eren aquella coalició, eren d'altres. I un no està massa lluny del meu costat. Alcaldes no. Sisplau. Després tenim aleshores, de debatre. Continuï, senyor Ubach. El 2006... Continuï. El 2006 se'ns invita a incrementar l'IBI. Qui es troba aquest increment al 2007? Qui entra a l'Ajuntament després? Qui es troba aquest ingrés d'1 milió i pico d'euros? L'equip de govern que encara està avui a l'Ajuntament. O sigui que nosaltres el que vam fer és fer-los la feina bruta. Els vam fer augmentar l'IBI perquè ells el disfrutessin després. És així mateix. Després una altra cosa. També s'ha... Sí? Continuï. El que està clar també s'ha parlat de la càrrega fiscal que suportem a Tremp, els ciutadans, i és així de certa. L'IBI s'ha baixat un 6 i poc %, però és que la recomanació que hi ha de l'Agència del Cadastre per a baixar l'IBI és un 22%. És d'un 22%, perquè el 2006 els valors cadastrals estaven al voltant del 20% del valor de mercat dels habitatges de Tremp. I ara, el valor cadastral, n'hi ha que estan al més del 50% del valor de mercat. I per això, de la mateixa manera que el 2006 se'ns va invitar a pujar l'IBI, i important, perquè portàvem 17 anys, repeteixo, sense apujar-lo, l'import va ser important, va ser destacat. De la mateixa manera, ara s'ha invitat també l'Ajuntament de Tremp a baixar un 22% aquest IBI per adequar aquests valors cadastrals. Però l'Ajuntament de Tremp baixa aquest 22%, certament, com diu l'alcalde, baixa els valors cadastrals un 22%, però el tipus impositiu, que és l'altre barem que es fa servir per tenir l'import del rebut, la puja un 17%. Amb el que l'import del rebut de l'IBI ho notareu molt poc, ho notareu un 5 o un 6%, i ho hauríeu de notar un 22%. Aquest és el tema de l'IBI. Anem acabant, sisplau, senyor Ubach. Amb el tema de l'aigua, ja en parlarem. IBI, aigua, biblioteca, temes no falten per debatre. Com que és un tema força candent, ara obrim els 5 debats. Demano, sisplau, intervencions curtes i concises. I, com no pot ser d'una altra manera, respecte. Senyor Borrit, us m'ha demanat la paraula. Sí, 5 minuts de debat obert, endavant. Ens van invitar, hi ha taules en les que si t'inviten no t'hi assentis, perquè això d'invitació cap. És a dir, aquí hi va haver una norma general de l'Estat i els municipis podien modular, com han fet nosaltres, a la baixa, el coeficient que s'aplica a cada lloc. Per tant, la invitació genèrica a revisar els valors cadastrals és certa, i no és una invitació, sinó que és una obligació legal, però després hi ha la modulació que es fa a cada ajuntament. Segona, nosaltres vam entrar a disfrutar d'aquest augment. Escolti, el primer que ens vam trobar al mes de setembre i al mes de novembre, tot just entrar a l'Ajuntament fa 8 anys, dos crèdits que havia d'anar a firmar per valor de gairebé 900.000 euros. S'havia desfasat les obres d'aquí i les obres d'allà, 900.000 euros. Si volen que baixem l'IBI, ja li dic, i ja he dit moltes vegades, a on hem d'aplicar aquesta rebaixa? A l'escola de música, al sou dels empleats, al manteniment dels camins, a les escoles. La pregunta és clara, puc em semblava que havia entès que la d'invitació volia dir obligació, em semblava que ho havia entès. Em semblava la paraula d'invitació em preferia a una obligació, perquè després de 17 anys no inviten a ningú a sentar-se a una taula, li obliguen a pujar l'IBI. Jo he dit invitació per dir-ho d'alguna manera, em semblava que ho havia entès. Després, el finançament que vostè demanava per arreglar aquestes obres que es va trobar, ja li he dit, amb el millor d'increment que va tenir de l'IBI, encara pagava des de l'obra que li sobrava. Jo que tampoc hi va massa problema a nivell de financer. I després una altra cosa, quan es vol equilibrar un balanç, no solament s'ha de buscar sempre, si perdo ingressos, buscar d'altres ingressos. També podem aprimar les despeses. Un balanç o una compta d'explotació també s'equilibra
rebaixant les despeses, no solament sempre buscant ingressos, perquè a vegades els ingressos són molt limitats i costen molt de trobar-los, i certament és així, i amb això sí que li dono la raó. Però hi ha una altra manera d'equilibrar la compta d'explotació, i és baixant les despeses, i això és el que no s'ha fet mai a l'Ajuntament. Moltes gràcies, senyora Cava. Senyora Cases, volen fer ús del seu torn de paraula? Bueno, yo simplemente quería comentar de que no vamos a pagar nosotros el pato de que se hayan construido más cosas de lo que se podía tener aquí en Tremp, porque si la deuda es tan alta, hay tanto dinero que se debe, tantos préstamos que pagar, nosotros no tenemos culpa, señor alcalde, nosotros no tenemos culpa, no tenemos que la deuda no es muy alta, no lo ha entendido bien, me parece. Jo crec... Un moment, sisplau, senyora Cava, vol acabar el seu torn? No, quiero decir que claro, hoy estamos aquí porque resulta que tenemos que pagar, tenemos ahí una lira que podía haber estado todo el pueblo y tenemos que estar aquí metidos y resulta porque hay que pagar 300 euros para poder hacer un debate, pues a lo mejor deberíamos de plantearnos de construir menos y una calidad de vida mucho mejor para los ciudadanos, porque no podemos ir ahogados con todos los impuestos para que luego no se puedan ni utilizarlos porque hay que pagar ahí una cantidad de dinero que no puede ser, es que no puede ser. Gràcies, eso no es Cava. equitativo, vamos. Senyora Cases, i per al·lusions després. Jo crec que Tremp és el que ensenyem, i a Tremp, a part de quan fan festes a la GBS, a Tremp cada cap de setmana hi venen molts nens i moltes nenes que juguen a futbol i juguen a bàsquet, i que veuen instal·lacions. I jo crec que és fonamental en una ciutat com Tremp doncs, que tinguem un poliesportiu en condicions, que tinguem un bon teatre i que tinguem un camp de futbol del Pedrasanta, que jo crec que hi falta molt per fer, a part de la gespa artificial, perquè és el que ensenyem, perquè és el que la gent de Catalunya que venen cada cap de setmana se n'emporten de casa nostra. I jo crec que és fonamental que tinguem uns bons equipaments, és fonamental. Senyor Rit. No hi ha cap dubte i crec que convindrem tots que aquests darrers anys els equipaments han millorat i molt i amb molta qualitat. A veure, tornant una mica al tema del deute i no deute, no tenim un deute excessiu, al contrari, he intentat explicar a vostè i a tothom que estem en uns nivells d'un 37% que és envejat per molts municipis molt més grans que el nostre o de la nostra dimensió. El problema de la despesa, efectivament, és a dir, les coses, els balanços s'ajusten per els ingressos i per les despeses, doncs nosaltres hem ajustat. Per això hem pogut rebaixar el deute, per això podem pagar puntualment els nostres proveïdors, per això complim amb la regla de la despesa, etc. El pressupost de l'Ajuntament de Tremp avui és inferior al de fa 4 anys i molt més al de fa 8. Efectivament ens hem ajustat, i molt. Per això tenim la salut econòmica que tenim. Val, senyora Cava, m'ha demanat la paraula, endavant. Bueno, el pago a proveedores, usted lo que no ha contado al pueblo es que le han pagado el plan que ha hecho el gobierno. ¿Qué plan? El plan le han pagado 377.000 euros. Sí, señor, le ha pagado. Sisplau, silenci, està parlant la senyora Cava. A usted le han pagado este dinero porque a mí me lo han dicho, que le han pagado usted 377.000 euros para el plan. Sisplau, señor Rich, señor Bach. Lo han hecho en toda España, perdone. Lo han hecho en aquellos municipios endeudados, básicamente muchos de ellos del PP, como el de Madrid, que por eso se inventó el FLA. Perdone, a usted le han pagado. A mí no me han pagado nada porque no me debían. A mí la deuda ya le he dicho que la tenemos con la Generalitat, no con el gobierno central. Pues jo, senyor Rit, si li han pagat, potser us ho he d'explicar, perquè nosaltres no m'ho hem enterat. Gràcies, sisplau. Donem per acabat aquest torn, complert el temps, ha parlat tothom. Traeré papeles y se lo demostraré. Ja han sortit diners, veus? Que és fàcil de buscar ingressos. Deixem aquí. Ja us he dit que això era la quadratura del cercle. Deixem aquí aquest torn, sisplau, passem al tercer bloc. Com els he comentat abans, serà una sèrie de preguntes ràpides en la que es demanarà posicionament concret a cada candidat perquè estableixi uns compromisos de cara a la propera legislatura. De respostes, sisplau, sí o no, o amb el menor nombre de paraules possibles. Comencem per la senyora Cava, després el senyor Rit, el senyor Ubach i acabarà la senyora Cases. Jo els faig les preguntes i em van responent de forma ràpida, sisplau. Gespa artificial al camp del Pedrasanta, sí o no? Sí, pero con un matiz. Rápido, por favor. Un matiz. Si al Pedrasanta hay césped natural, pues pongamos el césped artificial en el Yuncal y tendremos natural y artificial y aprovecharemos bien los dos campos, vale, muchas gracias. Para que pueda todo el mundo disfrutar del césped artificial y césped gracias. natural. Vale, consorcio sanitario, sí o no? Sí, pero con consenso. Vale. Academia Militar de Talar, sí o no? Por supuesto. Túnel de Comiols, sí o no? ¿O? Sí. Vale. ¿Y Cataluña Independiente, sí o no? No.
Vale. Ahora, por favor, complete, sisplau, una mica de silenci. Por favor, sisplau, acabi de completar la frase que jo li dic. A Tremp li falta... A Tremp le falta todo mi programa. De forma molt breu, insisto, más transparencia y más transparencia en las cuentas públicas. Vale, muchas gracias. Y por último, ¿a Tremp le sobra? Pues le sobran impuestos y tasas municipales. Muchas gracias. Senyor Riz, mateixes preguntes. Gest artificial al Pedrasanta, sí Sempre o no? que la puguem pagar la inversió i el manteniment, sí. Moltes gràcies. Consorci sanitari? Sí, sempre que estiguem als òrgans de decisió. La sanitat és una cosa bàsica al nostre país. Moltes gràcies. Acadèmia Militar de Talarn, sí o no? Sense dubte. Túnel de Comiols? Túnel o arranjament. A mi m'agrada dir millora de Comiols. Millora de Comiols. Catalunya independent? Catalunya sí o no? respectada. Vale. I ara completi aquesta frase. A Tremp li falta? Li falten millors comunicacions i li falta el reconeixement com a municipi singular que és. I a Tremp li sobra? Li sobra alguns actes d'incivisme, per exemple, el botelló en els caps de setmana al Pinell. Moltes gràcies. Senyor Ubach, el seu torn. Mateixes preguntes. Gest artificial al Pedrasanta, sí o no? Sisplau, silenci, si no ens allargarem molt més el compte. Endavant. Gest artificial al Pedrasanta, dèiem, sí o no? Sí, perquè hi puguin jugar tots els equips. Molt bé. Consorci sanitari? Sí, per una gestió pública més àgil. Acadèmia Militar de Talarn? Sí, per motius de col·laboració amb la comarca, però turístics, socials i fins i tot econòmics. Túnel o arranjament de Comiols? Bé, túnel ja no és possible, serà un arranjament amb 6 viaductes i 6 túnels. Doncs sí, però també revisant el projecte perquè baixi la quota, perquè continuï estant amb una quota d'un 6%. Moltes gràcies. Catalunya independent, sí o no? Ja estem adherits a l'AMI, a l'Associació de Municipis d'Independència, i per tant respectarem les decisions del Parlament de Catalunya. Moltes gràcies. Completi la frase. A Tremp li falta? Capacitat de lideratge a tota la comarca. I li sobra? No li sobra res, ens fa falta tot. Molt bé, moltes gràcies. Senyora Cases, del seu torn. Gest artificial al Pedrasanta? Sí, i a més arreglar altres coses que costen molt poc i només costen voluntat de fer-les. Molt bé. Consorci sanitari? No, creiem que a la llarga la sanitat ens sortiria perjudicada. Acadèmia Militar de Talarn? Sí, però necessitem un pla B. Arranjament de Comiols? Sí, per suposat. Catalunya independent? Sí, volem ser lliures, nosaltres volem un país nou. Molt bé, completi la frase, sisplau. A Tremp li falta? Més activitat econòmica. I a Tremp li sobra? A Tremp li sobra l'abús de l'Ajuntament amb els tribunals, contenciós amb el Consell, Associació de Caçadors de Montsec, per tant, li faltaria més diàleg. Moltes gràcies. Passem al bloc 4 i el darrer bloc. Com dèiem, per desgràcia, l'agenda política d'avui dia està el tema de la corrupció i la transparència. Demanarem a cada candidat que adquireixi 3 compromisos, que es comprometi, amb la redundància, a dur a terme si té l'opció de governar. Començarem pel senyor Riz, seguirà el senyor Ubach, la senyora Cases i acabarà la senyora Cava. Endavant, senyor Riz, té un minut. Els compromisos són ben senzills, tots de complir les normes que hi ha establertes i si ho fem no hi haurà en aquests casos. I si algú s'hi troba, una pobra podrida, doncs amb les màximes conseqüències. L'Ajuntament de Tremp no pot inventar normes noves ni ficar-ne més. Jo crec que hem de complir les normes generals que n'hi ha proutes i ben clares. Aquest és una lacra, això és una xacra, que ens afecta a tots. Un país com el nostre, que ha vist passar pels tribunals i que no sabem quin resultat la seva màxima figura, el seu president, doncs ens ha afectat a tots, no només els del seu partit, ens ha afectat a la moral a tots. Però també us vull dir una cosa, perquè estigueu ben tranquils els que heu pogut venir aquí. Amb tots els anys que diuen que són molts que porta l'Ajuntament, poso la mà al foc per tots els regidors de govern i oposició que hi ha hagut. No tothom és igual. I als municipis, la majoria de les persones que hi ha, sobretot als municipis petits, són d'una honradesa a prova de foc. Govern i oposició. Jo no ficaria més normes, simplement que mantinguem el respecte que hem tingut aquests anys de democràcia al nostre Ajuntament, ja n'hi hauria prou. Moltes gràcies. Senyor Ubach, compromisos en favor de la transparència? Sí, una mica amb la línia del que s'ha explicat, està molt lligat a lo que és la persona. Si la persona agafa compromís, agafa una normativa i agafa una manera de treballar, doncs no hi té per què haver cap tipus de corrupció. I si n'hi ha alguna que es desvia, doncs un bolet no ens ha de fer perdre el bosc, un bolet no. El bosc que continuï ben d'altra gent. El que passa que avui en dia un bolet dolent ens fa falta 100 com a mínim de bons per equilibrar-lo i això no és just. Això no és just que estiguem en un col·lectiu que a la mínima estàs observat i estàs fiscalitzat, estàs perseguit fins i tot per qualsevol pràctica, ja no dic il·legal, sinó que t'equivoquis, solament perquè t'equivoquis. A totes les feines, fins i tot amb feines molt delicades com pot ser la sanitat, doncs hi ha errors i a vegades greus.
I no hi ha el rebombori que hi ha en el cas d'un polític, que a vegades ja no és una actuació dolenta, que si el cas sí que seria reprovable, però qualsevol error a vegades mínim s'extrapola i s'exagera de manera tan gran que et fa que et sentis delinqüent, fins i tot quan parlem d'un company teu o d'un company de professió o d'un company d'institució. Ja no solament cal que t'ho diguin de tu. I després ja no vull dir la gent que hi ha que té els dits ràpids, per no dir el bolígrafo ràpid, i que es posa a escriure sense saber el que escriure ni el mal que pot arribar a fer. Moltes gràcies, senyor Bach. Vol acabar? No, jo volia dir que en principi també dins de l'Ajuntament nosaltres la idea és que tot regidor, tot funcionari, tot treballador, que l'actuació que té ha de ser molt clara i ha d'estar sempre a l'abast de tothom. Vull dir que tothom tingui accés a aquesta feina i a aquesta tasca que està desenvolupant. Moltes gràcies, senyora Casas. Un minut per vostè. Jo d'entrada vull deixar clar, igual que el senyor Rit ha dit, que jo no crec que a Tremp hi hagi mai ni cap governant ni cap treballador corrupte. I dit això, sí que estic a favor de la transparència total i de manera preventiva. El nostre compromís va molt més enllà de fer complir una llei espanyola que és carrinclona. Nosaltres ens comprometem que a final d'any haurem adaptat el funcionament del municipi a tot allò que preveu la nova llei de transparència de Catalunya. Una llei reconeguda en l'àmbit europeu, que estableix moltes mesures, tant en matèria de contractació d'obres, de béns, de personal, de serveis, com el que fa a transparència en els acords i disposicions municipals i en molts camps que coincideixen plenament amb el nostre eslògan, entra amb nosaltres a l'Ajuntament. Molt bé, moltes gràcies. Senyora Cava, al seu torn, un minut. Nosotros tenemos 3 medidas: rendimiento de cuentas a los representantes en el municipio, control de gastos protocolarios y de representación, así como fomentar la austeridad y la gestión eficiente, publicidad periódica de retribuciones de los cargos municipales que los tenga y auditoría externa dirigida a verificar los procedimientos de gestión, gasto urbanístico y contratación pública. Muy bien, moltes gràcies. Com que anem bé de temps, invertirem l'ordre i passem a les preguntes del públic que poden donar lloc a més debat i intercanvi d'opinions, i al final farem el minut per candidat per demanar el vot, si els sembla correcte. Si hi ha algú que vulgui prendre la paraula, vostè me l'ha demanat, endavant. Si hi ha el Jordi, el micròfon. El micròfon, està allà. Si li poden aprovar, sisplau. Les preguntes, sisplau, que siguin breus i sobretot respectuoses amb tots els candidats. Els candidats, vostès tindran de rèplica, si se senten al·ludits al moment de la resposta, sempre amb respecte. Endavant. Hola, bones tardes. Veig que avui han arreglat el tema del pacte local del Pinell que es va veure ahir a la televisió. Menys mal que avui s'ha refet i se n'han desdit. Però jo li volia preguntar al senyor Ubach i també a la senyora Casas com poden portar a la vegada la independència i mantindre l'acadèmia. Moltes gràcies, la pregunta és clara, sisplau. Aquesta és la pregunta. I l'alternativa, que diu l'alternativa B, si està definida, vol dir que aguantem l'acadèmia. Però com poden vostès mantenir una acadèmia militar en un país estranger? Gràcies, la pregunta és clara. Senyor Ubach i després senyora Casas. Endavant, sisplau, respecte tant per la pregunta com per la resposta. Vostè, senyora Casas, primer. Sisplau, sempre en silenci. En primer lloc, de moment no som un país estranger, som a Espanya, tant si ens va bé com si no. En segon lloc, Esquerra Republicana és un partit que per damunt té la gent i el territori. I per tant, nosaltres sí que creiem que és important tindre la GMNC perquè és un motor important per la comarca. Això no vol dir que no creguem en la independència i que hem de ser independents i que jo aposto per la independència de Catalunya. Però evidentment Esquerra Republicana, per damunt de la ideologia d'Esquerra, hi ha la gent i el territori. Per damunt, per suposat. Moltes gràcies, senyor Bach. Sí, per al·lusions. Bé, el del país estranger ho ha dit vostè, no he dit jo en cap moment que érem un país estranger. Primera. Segona, l'activitat també que he dit militar de l'acadèmia, jo he entès que dic que érem un país estranger. Quan hi ha un país independent d'un altre, es constitueixen dos països. Sí, però de moment no. Un estranger és estranger amb l'altre. Però vostè ens pregunta en present i parla en futur. Em pregunta en present què pensem ara i llavors ja pensa que després serem estrangers. Sisplau, la pregunta és clara, anem a la resposta. L'activitat que hi pugui haver a l'acadèmia pot agradar més o pot agradar menys. Com una altra activitat, com una petroquímica, com qualsevol indústria, pot agradar l'activitat que s'hi fa o no. O li agrada a vostè una petroquímica al seu territori. I en canvi, on les tenen,
hi ha rebutjos, però molta gent està a favor. Per què? Per l'ocupació, bueno, per moltes avantatges, no? Aquí estem exactament al mateix tema. L'activitat que es fa a l'acadèmia pot agradar més o pot agradar menys. Però jo li he dit, quan he acceptat, que he dit que sí, i li he dit per motius de col·laboració amb la comarca, li he dit per temes proturístics, quan fem l'entrega de despatxos, ve moltíssima gent aquí, i molta gent descobreix el que és Tremp i el Pallars Jussà, molta gent ho descobreix llavors, i estic convençut que molts tornen amb el que estem fent proturisme, segon motiu que li he dit. Tercer motiu, social. Qui no té un company, fins i tot un amic, vostè mateix amb mi, a l'acadèmia? Qui no el té? Això és un motiu social importantíssim. Per què d'anar en compte d'un amic jo, que té feina? Per què? Com si està amb la petroquímica, és igual, per continuar amb l'exemple. Tercer tema. I quart tema, econòmic. El que sempre se'ns ha dit que volíem l'acadèmia per temes econòmics. Jo no ho he dit mai, això. S'ha posat a la meva boca, jo no ho he dit mai. He parlat sempre d'aquests 4 temes. I si continuem analitzant, segur que en trobarem més. Llavors sí que és totalment, puc defensar una acadèmia i puc estar a favor d'un procés, tranquil·lament. Ho veig totalment compatible. Sí, si el senyor Rit o la senyora Cava volen respondre també la pregunta. Sí, jo no sé per què us estranyeu que us facin aquesta pregunta. És bastant normal. La senyora d'Esquerra Republicana diu que vol la independència de Catalunya. Vostè no m'ha acabat d'entendre. Bueno, entenem que sí, que el partit va cap aquí, no? Sap que és l'AMI, no? Bueno, sí, l'AMI és l'associació municipal. Però la independència. Com a Convergència li hem preguntat si la volia o no. No, com a Convergència no. Sí. Com us l'han preguntat a tots, a vostè també. Bé, és igual, cada un fa el que hagi de fer amb aquest tema. El tema de l'acadèmia militar, com vol que la gent no els hi pregunti això? És una contradicció, de fet. Què serà una base? Serà una base això? No. Però a veure, però vostè ara s'ho pregunta ell, vostè ara que s'hi posa amb aquest tema. Si ho acaba de preguntar, vull aclarir aquest tema. Ja ho han entès la gent, la gent s'ho entès. Escolti, està més esperant la gent que s'ho entès la gent, l'estan més esperant. Disculpin, un moment. Sí, està fent perquè no entén res. Senyor Rit, un moment. Ja ho ha entès la gent, no cal que s'hi aclavi, ja ho entès. Senyor Bach, sisplau. Disculpi. Va, que li interessa, Perdoni, senyor Bach, crec que tots som adults aquí, no és el pati d'una escola, sisplau, preguntes, respostes, resposta de cada candidat, no és el moment del debat, sisplau, no repreguntes sense que jo cedeixi el torn de pregunta, crec que quede clar, per tothom, podem seguir, sisplau, acabi vostè, i si vostè per al·lusions vol contestar el senyor Rit, endavant. Senyor Rit, acabi. A veure, aquest és un tema que jo insisteixo, no m'estranya que hi hagi dubtes entre molta gent per això. Com les hem tingut nosaltres, que el suport de la Generalitat en aquest tema hi ha sigut sí, però tou. Vam tenir una única reunió amb el president i no va deixar ni fer foto. S'ha vist alguna declaració de la màxima autoritat del país a favor de l'acadèmia? No. A les entregues de despatxos, que és on es deixen veure les autoritats aquí, hi envia sempre la consellera de Governació. Ja veurem què passarà aquest any al juliol quan ve el rei. Ja ho veurem. És a dir, aquest és un tema que tots hem estat d'acord que és estratègic, que és delicadíssim. Doncs s'han de dir les coses clares. Sisplau, senyora Cava m'ha demanat primer el torn de paraula, després senyor Bach, senyora Casas, siguem breus, sisplau, perquè segurament hi ha més preguntes. A ver, la comparativa no es muy buena. Usted no puede comparar una petrolera con la Academia General Básica de Suboficiales. No, no, que no es una... Una petrolera es una empresa que puede irse, ubicarse... Una academia representa algo más que una petrolera. La academia es la cuna donde nace el suboficial, y el suboficial que defiende la bandera de España. Y la bandera de España... Sisplau. Si no, acabarem el torn de preguntes amb aquesta pregunta. Si el públic no mostra respecte als candidats, tancarem aquí i crec que és una pena, perquè el debat està força interessant. Continuï, senyora Cava. Y la bandera de España precisamente no ondea donde tiene que ondear, que es en el ayuntamiento, en el consejo comarcal, donde representa instituciones. Con lo cual es muy incoherente lo que se dice, porque si no quieren la bandera de España, quieren la academia, la comparan con una empresa cualquiera y encima dicen que quieren la independencia, incoherencia total. Vale, gràcies. Pel torn que m'han demanat la paraula, senyora Casas, i després senyor Bach, i acabem amb aquesta pregunta i passem a la següent. No, jo només dir-li que al moment que hi hagi que siguem independents i tinguem una república catalana, doncs el govern de la república catalana i el govern d'Espanya seran d'entendre què se'n fa amb l'acadèmia i qui no se l'intreu i si continuen, perquè potser lloguem l'exèrcit espanyol perquè ens defensi. Jo no sé què faran, això ho hauran de decidir els governs de la república catalana i el govern d'Espanya, jo no sé què faran. Però jo entenc,
Sí, jo entenc que em facin la pregunta, jo ho entenc, Jo entenc que no entenguin la contradicció d'independència i EGB, jo ho entenc, per això li explico el per què la defensem, ja està, simplement això d'aquí. Bueno, pel que sigui, però la defensem perquè, de fet, a la delegació de Lleida a demanar-la amb el senyor Rit i el senyor Ubach, jo també hi vaig anar, i també he firmat i ho vam fer per unanimitat al ple. Per tant, escolti, vull dir, vostè me pregunta i jo li explico, i ja està, simplement això. I entenc que m'ho pregunti, ho entenc perfectament. Gràcies, senyora Cases. Senyor Ubach. Sort que no he posat nom a la petrolera i la petroquímica, perquè la senyora Cabe diu que és una empresa qualquiera, com que arriba a posar nom, l'hagués quedat ben gaudit d'aquesta pobra empresa. Bé, després acabant amb el que ha dit el senyor Rit del president, hem estat els dos al despatx del president de la Generalitat, hem estat els dos. Va sortir un article a la premsa que era molt rellevant sobre la influència del president amb el manteniment de l'acadèmia de suboficials. Posava que la tasca del president de la Generalitat havia sigut molt important perquè s'hagués pres la decisió de mantenir l'acadèmia aquí. No em digui que la influència del president no ha sigut visible, potser no n'ha fet cap campanya, potser no, de fet no l'ha fet, però sí que està clar que ens ha rebut, està clar que ha treballat amb la seva vicepresidenta del govern perquè l'acadèmia es quedés aquí. Moltes gràcies. Si no hi ha cap altre torn de paraula, continuarem amb aquest, si no passem a la següent pregunta. Algun torn més de paraula? Vostè? Cap allà, hem demanat abans. Vostè, després vostè i després vostè. Siguem, sisplau, preguntes, no exposicions, una pregunta clara. Jo només volia fer l'aclariment aquí al senyor Fornies, que llavors a la base americana de Rota, Espanya què hi fa? Perquè, a veure, són multitud d'establiments militars que hi ha a molts països... Sisplau, fem preguntes als candidats, preguntes clares, perquè si ens comencem a interpretar ante el públic serà inacabable. Una pregunta a algun candidat en concret? Alguna pregunta concreta? No, només volia fer aquest aclariment, que llavors els americans a Rota què hi fan i no passa res. Hi ha una col·laboració. Segona pregunta, sisplau. Sí, i després, senyor Golau. Una pregunta, sisplau, Clara. Bona tarda. Jo volia fer una pregunta al professor. Perdó, no s'ha sentit? Una pregunta a los 4 candidatos. Al señor, ¿va a seguir machacando si entra al ayuntamiento de la sociedad de cazadores? La pregunta es clara. Sí. ¿Responde usted? Segunda la pregunta al segundo candidato. ¿Qué ha hecho usted sabiendo lo mal que lo estábamos pasando los cazadores en cuestión de la Junta de Propietarios? La misma pregunta para la señora Casas. Y para la señora Ana, ¿qué va a hacer usted si entra al ayuntamiento con la Junta de la Sociedad de los propietarios del Coto de Tremp? Moltes gràcies. Les preguntes són clares pel mateix ordre que les ha formulat. Senyor Rit. A veure, l'Ajuntament de Tremp no ha matxacat a ningú i molt menys a la societat de caçadors. L'Ajuntament de Tremp és conscient que li correspon la gestió d'un terme molt complicat i entre una de les moltes complicacions que hi ha la gestió dels vedats cinegètics, que no n'hi ha més ni un, sinó que n'hi ha diversos, i diversos de gestió privada del municipi. De qui són els vedats, en definitiva? Dels propietaris dels terrenys, dels pagesos. Aquests pagesos contínuament demanen que es reinverteixi el que recauda en millora de camins. I el que s'ha fet és donar compliment a uns estatuts de l'època del PP el 17, no em recordo l'any, però sí que era l'alcalde, de constituir la Junta de Propietaris. I donar satisfacció també a una part important de propietaris que són d'una zona tan propera de Tremp que hi ha gairebé 40 quilòmetres com és la Terreta, que volen gestionar la seva part, i són els legítims propietaris. Aquest és el matxaco. Els caçadors de Tremp poden anar a caçar on vulguin si paguen la seva quota, i jo soc caçador. Aquí no hi ha hagut cap matxaque. Aquí hi ha hagut la voluntat dels propietaris de les finques de portar una gestió diferenciada. Fins ara el que hi havia era una gestió delegada a la societat de caçadors, però els propietaris, els pagesos, són ells els amos dels terrenys. I ja està. El que han demanat és portar-s'ho d'aquesta manera. Passem a la següent pregunta, senyor Ubach. Sí, la meva resposta és molt senzilla. Jo, estant a l'oposició, quan he sabut d'aquest programa, el que sí que he fet és informar-me. I precisament m'ha informat vostè amb més de 2 o 3 vegades. O sigui, m'ha informat i amb vostè, a més a més. I el que sí que li dic és que jo no hi puc fer res, però si estic al govern, llavors sí que intentarem solucionar Intentarem solucionar el problema si és que aquest problema realment existeix i l'intentarem solucionar. Senyora Cases. Jo també pel mateix camí. Jo desconeixia el problema fins que va vindre un caçador i me'l va explicar. I jo el vaig portar al ple de l'Ajuntament i li vaig preguntar al senyor alcalde quin problema hi havia amb els caçadors. D'acord?
Ha estat ara que ens hem reunit amb els caçadors i ens han explicat, i sembla que hi ha una junta que no s'està fent bé, per tant, jo el que em comprometo és a reunir-me amb els caçadors, amb tots els caçadors, i a crear aquesta junta segons uns estatuts i a revisar-ho tot i a fer-ho com s'ha de fer. Però per què no ho he defensat abans? Per desconeixement, em sap greu, però quan ho hem conegut ho hem portat al ple. Molt bé, moltes gràcies, senyora Casas. Senyora Cava, vostè respon a la pregunta. Yo en esto estoy de acuerdo contigo, María Pilar. Entonces, te voy a decir una cosa que Manolo, cuando me lo comentó, me quedé muy extrañada, que un problema de 120 personas, que es toda la asociación aproximadamente, que un alcalde no tenga interés en arreglar esta situación. Entonces, como él está en mi candidatura, me lo expuso, yo lo he puesto como punto y comprometiéndome de que esto, si yo entro en el ayuntamiento, conjunto que veo que están de acuerdo, lo vamos a mirar y lo vamos a revisar. Vale, moltes gràcies. Següent pregunta, el torn. Vostè? Hola, bones a tothom. El senyor alcalde actual ens ha citat que ha fet una reducció del deute bastant important. La meva pregunta, i fa molts anys que està d'alcalde, qui ha generat aquest deute? Gràcies, la pregunta és clara. Senyor Rit, la resposta. Qui ha generat aquest deute? Qui ha generat el deute? Val? S'ha entès? La pregunta, vol repetir, és qui ha generat el deute actual que té l'Ajuntament, sí? Endavant, senyor Rit. El deute el generen les inversions que s'han fet al llarg dels anys. Ja li he explicat abans, en el torn de rèplica al senyor Bach, que quan vam tornar a entrar a l'Ajuntament ens vam tindre que anar a córrer a fer un crèdit de 900.000 euros. Avui en dia ja li he dit que tenim un deute acumulat, no arriba als 2 milions d'euros, de 1.800.000 i pico, que això vol dir que estem amb un rati del 31%. És la comparativa entre els ingressos i l'endeutament que tenim. I això és un rati molt decent, molt correcte i molt envejat. Tenim un altre deute, que és una hipoteca que paguem per la instal·lació aquesta de l'Institut Geològic, que genera uns ingressos equivalents, és a dir, tant paguem, tant cobrem. Per tant, això si ho volem comptabilitzar com a deute ho podem fer, però si no, el nostre deute real és de 1.800.000 euros. Provinent de què? Doncs provinent de les moltes coses que hi ha en aquest poble, però és un deute absolutament absorbible, absolutament pagable i així ho estem fent. Moltes gràcies, senyor Rit. Alguna pregunta més? Ho veig aquí? No, perdó, si em permet allargar un moment, perquè hi ha coses que no s'han de pagar al comptat. És a dir, ningú es paga el pis al comptat. Només es fa una hipoteca uns quants anys. Doncs la lira s'ha de pagar uns quants anys. Gràcies, senyor Rit. Seguim amb les següents preguntes, si no, no canvem. Vostè? Hola, bona tarda. En principi, volia, quan es fa un debat electoral, sembla ser que o un és blanc, l'altre és negre, però entre els candidats hi ha grisos. El que vull dir és que m'agradaria, si poguéssim fer l'exercici, aquí hi ha 3 persones que han tingut càrrec en aquesta dintre de l'Ajuntament aquests anys, la senyora no ha estat, per tant, potser que no ho podem fer, però que cadascú dels 3 que ha estat a l'Ajuntament valorés positivament alguna tasca que han fet les altres 2 persones. Més que res, perquè ens portem la sensació de que tots podem treballar conjuntament i tirar el municipi endavant. Això per una banda, es pot fer l'esforç que cadascú digui dues coses, una cosa positiva de l'altre candidat. I una altra cosa, el temps és limitat, que he trobat una mica a faltar el tema cultural, he trobat una mica faltant el debat. La pregunta és... No hi havia el tema. Soc nascut a Barcelona i es parla molt de promoció econòmica, he estat molts anys allà. Hi ha un perill en això, no ens oblidem, està molt bé que tingui gent perquè vinc de la gent que viu, són turístics i tal, però no ens oblidem de la gent que ara està vivint i que són del municipi, fem una vida agradable a la gent del municipi, no només promocionem això, tot i que és fonamental. Gràcies, sisplau. Intentem fer preguntes directes. Els hi plantejava que diguin alguna acció positiva que ha fet un altre candidat. Si vol començar algú de vostès, en breu, sisplau, vostè, senyora Casas. Jo durant els blogs n'he dit, he parlat de l'equip de govern actual i de fa 4 anys enrere, doncs amb l'escola de música, amb l'escola d'idiomes, amb l'escola d'adults. Això ho han aconseguit ells, i per tant, jo ho he dit i n'estic convençuda que ha de ser així, i el del teu gust, i traiem-ne més profit. I tantes d'altres coses que amb els plens els hi hem votat a favor i hem votat per unanimitat. Per tant, evidentment que han fet coses bé, només faltaria, ostres, clar que n'han fet de coses bé. I el que passa que hi ha maneres de fer on no coincidim.
Més que amb el que es fa o amb el que no es fa, no coincidim amb les maneres de fer. Gràcies, senyor Ubach. Respongui a la pregunta, intentem ser concisos. Una mica abundant amb el que diu la Maria Pilar, doncs dins d'un equip de govern hi ha des de reglament que s'ha de fer coses ben fetes, està clar. I n'hi ha. Jo he parlat al començament de promoció econòmica, he parlat de l'acció al teu gust, Aliments del Pallars, que està funcionant, i també he dit que no solament a nivell municipal, sinó fins i tot a nivell comarcal, quan és una acció de l'Ajuntament de Tremp, ha tingut la capacitat suficient com per estendre-ho a d'altres municipis i a més amb molt d'èxit. Això d'aquí ho he dit per començar. I després també, ho ha comentat l'alcalde, doncs és l'aconseguir, gràcies també als tècnics, en aquest cas a la interventora, a la seva diligència, la seva manera de portar el tema econòmic del nostre Ajuntament, doncs haver entrat dins de pagar als proveïdors el que marca la llei, que no massa ajuntaments ho poden dir. Això certament també és un gran encert per mi de l'Ajuntament de Tremp i també gràcies a la seva interventora. Gràcies. Senyor Ric, vostè, si vol. Jo crec que el debat demostra una mica la pregunta, és a dir, hi ha bon rotllo. És veritat el que diu la Maria Pilar, més del 95% dels punts de l'ordre del dia s'han aprovat per unanimitat, vol dir que... I això és bo, perquè en un municipi com el nostre, capital de comarca, amb la quantitat de problemes que hem anat traient tots avui aquí, i no han sortit tots, parles de cultura, però podríem parlar de salut, podríem parlar d'altres coses, és bo que hi hagi aquests nivells d'unanimitat, perquè la feina que ve és complicadíssima. Jo crec que hi estem també tots d'acord, penso, amb que subscriuríem la necessitat que se'n reconegui aquesta singularitat municipal, que té que vindre acompanyada d'una singularitat econòmica. Tindre nuclis a 60 quilòmetres de temps és un disbarat, I això jo crec que és bo aquest consens. Podríem anar als exemples concrets. Amb el Consell Comarcal, que de vegades ha volgut semblar que teníem tants problemes, doncs escolti, hem firmat un conveni que hem transferit els serveis de turisme a aquesta casa. Tenim un conveni pel que es gestiona conjuntament també l'arxiu, és a dir, ja hi ha punts de trobada. El que passa que el bigoti no me'l tallaré, ho sento. Gràcies, senyor Ric. Senyora Cava, si vol fer el mateix exercici. Responder la pregunta. Yo no he estado en el ayuntamiento, pero aún no estando en el ayuntamiento, yo he hablado con el ministro, y que sepáis que tengo las cartas que le he dirigido. En una de ellas le expongo, me dice que le ponga todas las propuestas que se podrían hacer aquí en la academia para que se pudiera mantener los 4 o 5 meses que no tenían actividad. Sisplau, intentem respondre a la pregunta del espectador. Algunes coses bones que se está haciendo. Es lo que se está haciendo. Si queréis lo podéis leer. Os lo voy a decir. Que se imparta en la academia, entre otras cosas, por su condición de general, cualquier curso de capacidad del suboficial, incluyendo el de suboficial mayor. Uno de los puntos que yo le he escrito es el que se está haciendo. Está aguantando la academia porque yo le escribí la carta, que lo sepan. Gràcies. I vam votar tots a favor, també, que ho sapigueu. Claro. Últim torn de pregunta del públic i passem a les qüestions que hagin arribat via Twitter, el hashtag debatrem. Endavant. Ja que no s'ha parlat molt d'esports, m'agradaria saber què en pensa l'oposició de la supressió del Patronat Municipal d'Esports. Han sentit la pregunta? Sí. L'oposició, vostè comença. El mateix debat ja ha sortit una mica amb el tema de la participació. He parlat que el patronat, un dels òrgans que hi havia el patronat de la comissió tècnica, que estava formada per un membre de cada club del municipi i també per un representant dels centres escolars i després també per un representant polític de cada una de les formacions que hi ha a l'Ajuntament. Doncs que era un òrgan molt important de participació. La vida esportiva de Tremp es regia per aquesta comissió tècnica, independentment de sempre l'opinió darrere la tenia el president d'aquesta comissió, que era el regidor d'Esports, com ha de ser, és el que porta el dia a dia de la regidoria. Em sembla que era un òrgan de govern important, participatiu, i a mi no em va agradar la dissolució del Patronat Municipal d'Esports. Abans també he dit que fins i tot era possible crear el Patronat de Cultura. Llavors, si estàs a favor de crear un Patronat de Cultura, no pots estar a favor d'abolir o de suprimir el Patronat Municipal d'Esports. El Patronat Municipal d'Esports, amb aquesta comissió tècnica, perquè també darrerament el Patronat d'Esports, quan encara existia, la comissió tècnica ja no hi era. S'havia fos, ja no hi era. O sigui, el patronat funcionava com a patronat, llavors sí que ben bé era igual que fos patronat com que fos regidoria, perquè esclar, si no hi ha una comissió que és la que tingui veu, vot i aportacions de cada un dels esports de la ciutat, és igual si hi ha patronat, si hi ha regidoria, si hi ha regidor.
El bo del patronat era aquesta comissió tècnica, que per mi era molt rellevant i molt participativa. Gràcies, senyor Blanc. Senyora Cases. El Patronat Municipal d'Esports, com a tal, com a òrgan, portava unes despeses prou importants perquè l'equip de govern decideix dissoldre'l com a patronat. Però nosaltres el que creiem és que el format del patronat es tenia que haver mantingut, i no només amb els representants de tots els grups polítics, sinó afegint-hi tots els representants dels clubs esportius. Nosaltres estem absolutament d'acord amb això d'aquí. Ara, el patronat, tal com era, com a òrgan, que generava unes despeses, potser avui en dia ja no cal. I, evidentment, si no cal generar més despeses, doncs ens els podem estalviar. Ara, el format sí que ha de tornar a ser. Moltes gràcies, tant senyora Cava com senyor Rit. Si volen fer ús del torn de paraula, poden. Senyor Rit, endavant. Bé, a veure, el tema dels patronats, aquí, quan comença tota aquesta cosa de la crisi econòmica i ens criminalitzen els ajuntaments, una de les coses que fa el senyor Montoro, no sé si li ha escrit també una carta per aquest tema, és demanar que se suprimeixin organismes extres, i una d'elles són els patronats. Hi ha com un mandat legal perquè així entenen que rebaixen costos, i és veritat, això suposava un cost afegit, hi havia una comptabilitat en paral·lel, hi havia un llibre d'entrades i sortides, unes actes, etc. Això s'ha notat de cara a l'activitat esportiva? No, en absolut. El manteniment de les pistes continua funcionant igual, s'ha incrementat el nombre de clubs, les activitats són les mateixes o més, és a dir, l'activitat esportiva, tant de club com d'escolar, en aquest poble, no ha notat la falta d'un organisme burocràtic, que era el patronat aquest. I aquesta és la realitat, i això és més barat. Abans es deia, ajusti la despesa, senyor alcalde, doncs mira, aquí és un altre exemple d'ajust de la despesa. Gracias, señor Rich. Señora Cabo, ¿vol fer ús del seu? Sí, por alusión quiero decir que las burlas y la falta de respeto, porque creo que es bastante importante lo que hice, la labor que hice con el Partido Popular, gracias a Ignacio Llorens pude llegar al ministro porque son compañeros de toda la vida, y luego se juntaron con Mariano Rajoy y fue la decisión que se tomó, y me llamó y me dijo, mándame todas las propuestas, y que no fueron un fruto de trabajo mío, sino de un equipo que miramos qué es lo que se podía realizar para mantener la academia, y conjunto a esas personas muy entendidas y muy capacitadas me dieron todos los puntos que se podían realizar, y gracias a esa labor mantenemos la academia, señor Orrit. Y no se ría de mí porque yo no me reí de usted. La pregunta és clara sobre el patronat. Solo una petita. Acabi vostè, senyor Bach, molt breument, i passem a l'última pregunta. 10 segons solament. D'acord que l'esport continua, però és el mateix que les decisions es prenguin a nivell col·lectiu amb una comissió tècnica on hi és tothom representat, a que es prenguin solament amb la decisió d'un regidor, o moltes vegades fins i tot ni això, amb la decisió d'un tècnic. Moltes gràcies. Les decisions dels clubs han de prendre els clubs, no els regidors ni els tècnics. Gràcies, senyor Rit. Passem ara sí a l'última pregunta. Perdó, voldria aclarir-li que no m'enreia ni de la senyora Cava ni del seu equip d'assessors, ni molt menys. Hi he ficat una ironia, perquè una de les coses que ens ha obligat el govern central, i en aquest cas el senyor Montoro, són supressions d'organismes municipals. Deixem aquest debat aquí un moment. Passem a la següent pregunta. Vostè, endavant. Sí, hola. Jo he sentit que s'ha parlat molt d'esport, Sí, jo el tinc a la boca ja. També tenim una realitat, que al poble de Tremp hi ha molta gent gran, bueno, jo també tinc problemes de mobilitat, etc. El poble de Tremp és un poble d'alta muntanya que, com heu pogut comprovar tots, és un dels millors de la mobilitat. Però vull preguntar a tots a veure què es farà més, què es continuarà fent o què se seguirà fent en aquest sentit. I per fer coses perquè la gent gran puguin no només anar a jugar a les cartes i a la petanca, que es pugui fer rehabilitació o alguna cosa més de lo que tenim. A veure, cada un dels candidats quins projectes hi ha en aquest sentit. Moltes gràcies. Projectes sobre la gent gran que viu a Tremp. El candidat, qui vulgui, pot prendre la paraula. Sí, sobre el tema de la gent gran, doncs, en aquest cas és el Consell Comarcal el que té dins els seus serveis socials delegada una part d'aquesta atenció a la gent gran, i hi ha exemples de coses que s'estan començant a fer i d'altres que s'han fet. Per exemple, ara el dia 6 de juny, si no es canvia la data, s'organitza una olimpiada a la Pobla de Segur, un dels centres que hi ha a la Pobla de Segur de la gent gran, organitza una olimpiada de casals de gent gran d'arreu del Pirineu. Les proves, bueno,
jo no tinc el programa al davant, però sé que hi ha aquesta iniciativa, estan marcant el que seran les diferents proves i acabarà amb un dinar després de fer aquesta mica d'Olimpiada. És una prova d'unió de gent de diferents poblacions, fins i tot de diferents comarques. Si parlem del Sobirà, de la Ribagorça i del Lluçà, que és bàsicament d'on se nutrirà aquesta mini-olimpiada, no li puc dir exactament el nom perquè ara no el tinc memoritzat, però perquè m'agafi la idea és com una olimpiada, també s'iniciarà des de la Pobla. Hi ha d'altres activitats amb gent gran, com sortides a veure diferents museus, com pot ser les botigues de Salàs, ara la setmana aquesta propera també es fa un viatge a Pujal a veure el Museu de les Papallones. Bé, mateixos casals, les seues juntes, ja organitzen coses i des de les administracions s'intenta col·laborar amb ells moltes vegades finançant el transport i d'altres vegades amb petits ajuts que els serveixi per poder tirar endavant aquesta activitat. Gràcies, senyor Bach. Algú més vol respondre? Senyora Casas? Amb el tema de mobilitat aquí Tremp jo crec que s'ha fet moltíssim. Durant anys s'ha anat traient barreres arquitectòniques, s'han anat fent rampes, que queda molt per fer, per suposat, i queden portes que no s'obren bé i que haurien de ser que s'obren soles i aquestes coses. Jo crec que el Jaume és un entès amb la matèria, per la seva condició, per tant, Jaume, jo et convido que quan siguem a l'Ajuntament vens i ens expliques tot el que fa falta a Tremp. M'han convidat moltes vegades, el que passa que jo trobo falta, convido jo, ja que esteu tots els candidats aquí, una piscina municipal a Tremp coberta o en un poble concret seria pràcticament impossible mantindre, però a nivell comarcal jo crec que n'hauríem de tindre una, perquè la gent gran pogués fer la rehabilitació, els que amb cadira de rodes podem... Un moment, sisplau, responem tots els candidats a la pregunta d'abans. Vostè ja respon, senyora Casas, senyora Cava, y acabará el señor Rit. Sí, nosotros llevamos un punto para las personas mayores y dependientes. Los beneficiarios serán los mayores con dificultad de movilidad y recursos económicos limitados. El presupuesto será una dotación anual del Ayuntamiento de 30.000 euros para todo el plan. La solicitud se haría en el Ayuntamiento y luego los beneficiarios serían los propietarios o arrendatarios o residir en el inmueble. Y los requisitos serían ser pensionista o dependiente de ingresos igual o inferior a la pensión contributiva para el 2015 de 366,90 euros. Y luego el trámite sería: el Ayuntamiento solicita un informe al Departamento de Bienestar Social para acreditar su situación. Actuaciones, pues sería adaptaciones de cuartos de baño, sustitución de bañeras por plato de ducha, arreglo de humedades, colocación de puertas, ventanas descolgadas, saneamiento, sistema eléctrico, instalaciones de detención de humos, etc. La adjudicación que se harían en estas obras que se hicieran para el plan de rehabilitación de viviendas mayores y dependientes sería un convenio con las empresas de Tremp. Moltes gràcies, senyora Cava. I acabe ara sí, senyor Rit. Sí, parlar de gent gran jo crec que no ho hem de fer només en termes assistencials. Jo crec que l'Ajuntament de Tremp, que té les competències que té i no s'ha de ficar en segons quines coses perquè no li correspon, té una visió de conjunt del tema. S'ha dit que s'ha millorat molt l'accessibilitat, és evident, i algú l'ha portat a terme, aquesta millora de l'accessibilitat, i algú està portant a terme i té intenció de continuar-ho fent. Quan es parla de sanitat, també es parla de gent gran, però també de gent jove. Quan nosaltres fem molt èmfasi en que aquí hem de mantenir els serveis de qualitat, no només a l'hospital i a l'àrea bàsica, també amb el transport sanitari urgent. Aquí el famós govern tripartit li va donar un tom al mitjó com no s'havia vist mai. Vull recordar el doctor Ramon Pujol, que ocupava un alt càrrec del Departament de Salut d'aquella època. El volum d'ambulàncies i la permanència fixa de l'helicòpter aquí és un tema de seguretat, de salut pública. Lògicament, la gent gran en fa més ús que la gent jove, per una qüestió vegetativa, per una qüestió normal. Per tant, tindre aquests serveis amb salut hospitalària, amb assistència primària i amb transport sanitari va amb aquesta línia. Per això nosaltres hem d'estar presents i no hem de renunciar a poder liderar aquest nou consorci que es vol crear. Tremp ha de continuar seguint. Però també fem formació, és a dir, la universitat per la gent gran que s'ha instal·lat a Tremp aquests anys, algú hi té a veure amb l'Ajuntament, les coses no passen per casualitat. Hi ha hagut una regidora de Cultura que s'ha estat amb aquest tema i en col·laboració amb el Carles Capdevila, vicerector de la Universitat de Lleida i Tremp Polidepro, doncs van aconseguir un conveni i té un èxit fulgurant. No tot és assistencial.
Està molt bé la labor que fan els serveis socials del Consell Comarcal, que l'Ajuntament de Tremp paga de forma religiosa, se fan altres actuacions, però hi ha altres maneres d'arribar a la gent gran que l'estrictament assistencial. Moltes gràcies, senyor Rit. I ara sí, per últim, fem una pregunta que ens arriba via Twitter a través del hashtag DebatTrem. És una pregunta per als 4 candidats. Podríeu valorar si les funcions que té la seu de l'Institut Geològic de Catalunya i els llocs de treball que genera són una decepció respecte al que s'esperava? Qui vulgui respondre, té la paraula. No, jo crec que no és cap decepció. El que passa és que les coses no es fan per generació espontània. Aquí hi ha hagut un procés molt complicat, hem tingut de convèncer el govern de la Generalitat de vindre aquí. No hi ha cap departament que es descentralitzi. La tendència normal és a centralitzar a Barcelona, a Madrid o a Lleida. Treure una cosa de la Generalitat i portar-la al territori és un gran avenç. Es fa la fusió entre l'Institut Geològic i el Cartogràfic i es manté la personalitat de l'Institut a Tremp. Hi ha un pla estratègic general i un pla estratègic pel de Tremp que se'ns va vindre a presentar fa una setmana, però com que estàvem en campanya doncs no en vam poder fer publicitat. És una cosa lenta, però els convenis firmats amb la companyia Shell, amb la companyia Repsol, amb multitud d'universitats, fan que això vagi avançant. Llocs de treball, no n'hi haurà mils de llocs de treball, no n'hi haurà cents. El que ha de generar és una activitat econòmica induïda, en forma de congressos, en forma de debats, en forma de seminaris, i això ja va passant. I cada any són més les universitats que venen. És una labor de xuclar que ha de fer. Moltes gràcies. Algú més que vulgui respondre a la pregunta, senyor? No, certament, abans de dir que a Tremp no li sobra res, que ens feia falta tot, qualsevol activitat, per petita que fos era bona, doncs l'Institut Geològic, com no pot ser d'una altra manera, també ens fa falta. El que passa que potser sí que les expectatives inicials eren molt més potents, eren molt més avançadores que no han estat, però també s'ha de reconèixer que a vegades la planificació és una i després a la pràctica no realment es compleix com es planificat. Però bé, hauria de millorar, hauria de tenir una mica més d'activitat de la que té, però per mi és una bona instal·lació i és un bon equipament, amb la línia del que he dit abans, que no en sobra res. Molt bé, senyora Cases. Jo també estic d'acord, decepció no, tot el que s'hi fa està bé. El que passa que hem de treballar per anar buscant més. I hem de buscar, i hem de treballar, i hem de sortir, i hem de negociar, i ja està. Vale, senyora Cava, vol respondre? Supongo que a la larga nos traerá gratificaciones, pero ahora mismo la verdad es que es un edificio caro, que es lo único que hace es tener que mantenerlo. Espero que esto traiga sus frutos y podamos darle el rendimiento que el edificio tiene el gasto, porque claro, el mantenimiento del edificio, si no trae sus frutos, pues esto quien lo paga es los impuestos del pueblo. Molt bé, moltes gràcies. Ara sí, és l'última part del debat, són les conclusions i la demanda de vot. Cada candidat tindrà un minut, intentem ser estrictes amb el temps perquè ens estem allargant força. Començarà el senyor Ubach, seguirà la senyora Cases, la senyora Cava i acabarà el senyor Rit. Endavant, senyor Ubach. Bé, doncs nosaltres, per les propostes que hem dit que portàvem al programa per millorar la gestió de l'Ajuntament, doncs pensem que el nostre Ajuntament necessita un canvi. Després de 32 anys a l'Ajuntament, de l'alcalde actual, i de 24 d'ells amb responsabilitat de govern, doncs pensem que és un bon moment ara perquè hi hagi un canvi. Necessitem noves idees, necessitem noves maneres de fer i amb una paraula necessitem una nova gestió. Estem treballant tota la candidatura perquè el dia 24 els resultats, les eleccions, facin possible aquest canvi. Però és una decisió que no depèn de nosaltres, és una decisió que fins i tot no depèn del nostre treball, tot i que hi pugui influenciar i ha de servir. És una decisió que depèn de tots vosaltres. És una decisió que està a les vostres mans. Sou vosaltres que heu de decidir si el 24 de maig realment hi ha de bon canvi a l'Ajuntament de Tremp. I perquè aquest canvi sigui una realitat, us demano que voteu la nostra candidatura de Convergència i Unió. Perquè aquest canvi sigui una realitat, us demano que voteu a Joan Ubach. Gràcies i bona nit. Moltes gràcies. Recordem que tenim un minut, sisplau, senyora Cases. Em presento en aquestes eleccions per ser l'alcaldessa de Tremp. Que ningú en tingui cap dubte. Els vots d'Esquerra van per Esquerra. M'ofereixo a liderar el municipi des de Tremp, la ciutat que estimo i per la qual he treballat tota la meva vida des de les entitats. Creiem en la participació ciutadana, en què Tremp ha de ser la capital del Pirineu, en un ajuntament proactiu i innovador en la recerca d'ocupació. Volem un municipi cohesionat, atractiu i sostenible, amb uns equipaments de primera, perquè els trempolins i les trempolines i tots els habitants del municipi som de primera. Tremp no necessita un recanvi, sinó un canvi amb garanties de futur. M'acompanyen persones molt preparades, amb ganes de treballar, amb la il·lusió dels que comencen de nou i convençuts, com jo, que la llibertat del país comença als ajuntaments. El dia 24 vota, i vota Esquerra Republicana de Catalunya.
Moltes gràcies, senyora Casas. Senyora Cava, té vostè un minut també. Nuestro programa electoral es una propuesta de contrato para nuestros vecinos. Si nos dan su confianza, nos sentiremos obligados a cumplir el programa de principio a fin. Con nuestra candidatura y nuestro proyecto pretendemos que Tremp sea una localidad cuidada, con una economía saneada, sin despilfarros, conteniendo el gasto, donde nuestros ciudadanos y visitantes puedan vivir y disfrutar, con las riquezas de nuestro paisaje, abierta a la cultura, al deporte, a sus tradiciones, donde el comercio y el turismo destaquen por su calidad, donde se creen nuevos puestos de trabajo. El Partido Popular apuesta por un Tremp con un ayuntamiento más cercano a los ciudadanos, que solucionen sus problemas y garanticen su bienestar. Tremp se merece tener una edil que trabaje con entusiasmo por su pueblo, que gobierne para todos y que conozca de primera mano las necesidades de sus vecinos. Es por un ayuntamiento al servicio de los ciudadanos por lo que pido vuestro voto para el Partido Popular. Voteu el 24 de maig al Partit Popular. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bona nit. Gràcies. Senyor Reid, prega del minut, el seu torn. Molt bé, doncs jo suposo que entendreu que no demani cap canvi, sinó que demani continuïtat. Nosaltres som un grup d'homes i dones que fa dies que ens dediquem a la labor pública i crec que amb un cert encert, perquè així ens ho han anat reconeixent els ciutadans elecció darrere elecció. Nosaltres som un grup de persones compromeses amb vosaltres, amb els homes i les dones de Tremp, del seu municipi i de la seva comarca. També som un grup de persones, d'homes i dones compromesos amb l'economia. L'hem fet millorar, no només la municipal, sinó que hem intentat que millori l'economia del conjunt dels veïns del nostre municipi. Som un grup de persones compromeses amb els serveis públics. Jo crec que convindrem tots plegats que han fet millorar la sanitat, l'ensenyament, la cultura, etc. Estem compromesos amb el nostre municipi. Volem que els accessos, volem que les portades d'aigua, volem que els serveis, en definitiva, de tots els nuclis millorin. Per això reclamem aquest contracte d'especificitat amb el govern de la Generalitat, amb la mare de tots plegats. Nosaltres estem compromesos amb vosaltres i estem convençuts que la labor que hem desenvolupat aquests anys ha estat correcta, feta amb humilitat, feta amb rigor, però amb les idees molt clares. Volem continuar per aquesta línia de treball. Per això el dia 24 us demano solemnement que voteu Compromís per Tremp, que és el compromís amb vosaltres. Molt bé, moltes gràcies. Bé, doncs donem per conclòs aquest debat. Esperem que hagi estat del vostre agrado. Només ens queda reiterar els agraïments tant als candidats per la seva predisposició com al públic i esperar que sigui el primer de molts debats i que ens puguem seguir trobant iniciatives com aquestes en propers anys. Moltes gràcies.